En un món virtual, envoltats de monstres, cavernes, illes voladores i penombres, viuen els píxels. Personatges de l'espectacular videojoc La Plana Fantàstica, en el que passar de pantalla amb l'ajuda de xiquetes i xiquets és el seu principal objectiu. Però a causa d'un bug, és a dir, un error de programació inicial del videojoc, una finestra augmentada ha permès als personatges eixir de la seva realitat virtual i entrar en la realitat real dels humans. Entusiasmats amb aquesta nova situació, viatgen per diferents països i descobreixen que els xiquets de tots els continents per a jugar utilitzen música, endevinalles, objectes i altres coses que ells desconeixien. Ara els queda poc de temps si no volen despixelar-se i desaparèixer del tot. Per això han de tornar a casa, a entrar en la pantalla, tornar a la seva realitat virtual. Però abans volen acomiadar-se de tots vosaltres. Així els teniu. Ells són els Píxels. Apropeu-vos, Benifairó, vinga! Aixequeu-vos de les cadires, que hem vingut a fer una festa! Apropeu-vos, veniu més a prop, vinga! Tots a ballar! Som els Píxels i ja estem ací. Som simpàtics i molt divertits. Si amb nosaltres voleu tots jugar, tots amb el cap no parareu de ballar. Posem les mans al camp i ballem com els Píxels. Som els Píxels i ja estem ací. Som simpàtics i molt divertits. Si amb nosaltres voleu tots jugar, amb les dos mans no parareu de ballar. Les mans en l'aire! Som els Píxels i ja estem ací. Som simpàtics i molt divertits. Si amb nosaltres voleu tots jugar, amb el culet no parareu de ballar. Posem les mans en la cintura i donem una volteta com les Píxels. Som els Píxels i ja estem ací. Som simpàtics i molt divertits. Si amb nosaltres voleu tots jugar, amb els dos peus no parareu de botar. Molt bé! Som els Píxels i ja estem ací. Som simpàtics i molt divertits. Si amb nosaltres voleu tots jugar, amb una parella tu vas a ballar. Vinga, busqueu una parella, ràpid! Ràpida parella! I canvi de parella! Som els Píxels i ja estem ací. Som simpàtics i molt divertits. Si amb nosaltres voleu tots jugar, amb tot el cos tu vas a ballar. Amb tot el cos tu vas a ballar. Amb tot el cos tu vas a ballar. Moltes gràcies, amics! Moltes gràcies per vindre a la nostra festa d'acomiadament. Però, ens sentiu bé? Se'n sent una mica fluixet, no? És que esteu molt lluny, heu de vindre més a prop. Vinga, apropeu-vos, uns passets més endavant. Vinga, vinga, vinga! Ara sí, una miqueta més. I tots els tímids que estaven ballant a les cadires us heu d'apropar també, perquè venim a dir-vos que ens ho hem passat la mar de bé a la realitat real. Hem recorregut molts països, hem fet molts amics i hem après moltes coses bones dels humans i de la realitat real. Però ha arribat el moment
de tornar a la nostra realitat, la realitat virtual. Així que, adeu i gràcies. Tornem a la pantalla. Contem tots junts, des de 5, 4, 3, 2, 1. Jo entraré primera a la pantalla. Pica. Gràcies. Què ha passat? Espereu. Sari, estàs ahí? Sari, estàs ahí? Sari, estàs ahí? Hola, sóc Sari, la vostra assistent personal. En què puc ajudar-vos? Hola, Sari. Volíem tornar a la realitat virtual, però la pantalla no ens deixa Primer, entrar. vos haureu d'identificar. Sari, però què dius? Sóc jo, Summer, senyora de Leviatán, guerrera de l'inframont curtida a l'illa del destí. Val, para. Ja sé qui eres. I tu? Jo sóc Spring. Hola, Spring. I jo Winter. Jo, Tom. Hola. I bé, en què puc ajudar-vos? Necessitem que ens deixes entrar a la pantalla. Volem tornar a casa. És a dir, volem tornar a la nostra realitat, al nostre videojoc. Vos ha agradat el que heu vist? Ha sigut increïble! Hem provat noves sensacions com el fred, la calor, el riure, les penes. Penes? Què són les penes? Les penes són un sentiment... Jo, per favor, deixa'm que jo li ho cante. Està bé? Canta-li-ho tu, Spring. Les penes són com
Molt bé, ho heu fet molt bé. Moltes gràcies. Has vist, Sari? A vegades pots estar trist, però sempre trobes la manera de solucionar-ho, no? Què t'ha paregut, Sari? Molt bé, ara ja sé què són les penes. El millor per a espantar-les és cantar, no creus? Jo crec que... No sé, jo sempre estic igual. Millor o pitjor no signifiquen res per a mi. No saps el que t'estàs perdent. La vida és millor amb alegria. Amb alegria tot és més bonic. A que sí? Alegria, sentiment de plaer produït normalment per un succés favorable que sol manifestar-se amb... Para, Sari, para. Els ho preguntarem a ells. A veure, a vosaltres, què és el que més vos agrada fer? Estudiar per aprendre? Dormir per a somiar? Cantar? Ballar? Jugar amb videojocs? A nosaltres, el que més ens ha agradat del món real ha sigut viatjar. Voleu acompanyar-nos en el nostre viatge pel món? Sí? Aleshores haurem de formar trens darrere de Autumn i de Winter. Vinga, tots al tren, passatgeros al tren. Ens haurem d'agafar per la cintura, ben fort del de davant. A veure com muntem estos trens, hem de fer uns trens infinits. Però atenció, perquè este tren anirà parant per diferents països i haurem de ballar com ho fan a eixe país. Preparats? Pugeu al tren! Hem viatjat per tot arreu del món, hem conegut a gent que parla molt diferent. El vent s'emportava les lletres i ens deixava un moviment. Primera parada, Xina! Passatgers al tren! Si em vius plorant sabràs que estic molt trist. Amb les rialles ja saps que torni a ser feliç. Abraça'm amb totes les forces, somiaré totes les Següent parada, Aràbia! Ballem amb les mans! I amb la cintura! Continuem el viatge! El vent regala moltes melodies que com les aus viatgen lliures per tot el cel. Amb força trenca les fronteres, ball de la lluna amb el cel. Propera parada, Rússia! Atenció, perquè s'ha de baixar fins a baix i pujar fins amunt! Els majors de 30 tots els genolls! Continuem el viatge! Jo sóc de l'aire que respira amb tu. Tu ets de l'aigua que bevem cada dia tots junts. No som estranys en terra estranya, tenim una història en comú. Propera parada, Amèrica! I agafem el llaç i el cavall! Iha! Continuem el Qui s'ha deixat el mòbil encès? Ui, és Sari! Hola, Sari, mira, t'explique per tots els llocs que hem passat. Atenció, hem passat per la Xina! Tots a fer la Xina! I per Aràbia! I per Rússia! I per Amèrica! Aràbia, ja t'ho he dit! I Rússia! I Amèrica! I Xina! Molt bé, un fort aplaudiment! Hem fet uns trens fantàstics! Has vist, Sari? Teniu un gran problema. Què passa, Sari? Què és aquest soroll tan Porteu molest? massa temps offline. El temps que teníeu per conèixer el món real s'acaba. I si no torneu al supramón abans que acabe el temps, vos desintegrareu i desapareixereu. No et preocupes, Sari. Tenim multitud de vides. Estem configurades per a tindre... Error,
T'equivoques. Això només funciona al món virtual. En la realitat real, els personatges són persones i només tenen una vida. En altres paraules, en breu, començarà la despixelació. Vinga, què feu, parades? Agafeu la clau, poseu-la al pany i entrem a la pantalla. Ui, la clau, on està la clau? On està la clau? Sempre així darrere. Clau. Molt bé, Autumn, vinga, fiquem-la al pany. I ara gira-la. No, cap a l'altre costat, prova tu, Spring. Val, ara prova tu. Ai, no ho esteu fent bé, això es fa... Però, què feu? La clau no roda! Per a poder rodar la clau heu de guanyar punts d'experiència i pujar de nivell. Per a pujar de nivell heu de dir-me com fan les vaques. Què? Com fan les vaques. Com fan els gossos. Com fan els gats. Com fan les raboses. Les raboses? Nosaltres ho sabem i vosaltres segur que també, així que balleu amb nosaltres. Vinga, tots de peu, a ballar. El gos fa guau, el gat fa miau, el pardal tuit, la rata cric, la vaca mu, granota crac, i l'elefant barrit tarat, l'ànec fa quac, el peix diu pluc, i la foca au, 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 però hi ha un so que ningú sap. Què diu la rabosa? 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 Grans ulls blaus, nas apuntant als ratolins i fent forats, petites potes i amagat, i de sobte estàs tancat. El teu pèl roig és tan bonic com un àngel disfressat. Si amb el cavall vols conversar, amor se comunicarà. Com parlaràs aixeca, va. Què diu la rabosa? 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 La rabosa té un secret, un misteri antic, està ocult al bosc, se creu amb magres. Quin és el teu so? Quan el descobrirem? Per què tan misteriós? Què és el que diu? El meu àngel guardià, amagat al bosc. Quin és el teu so? Quan el descobrirem? Per què tan misteriós? Oh, vull saber, oh, vull saber, oh, vull saber. Heu aconseguit 200 bonus d'experiència. Genial! Anem a rodar la clau! Vinga, rodeu la clau! Ho heu fet molt bé, però això pareix molt complicat. Ai, és Clar que no impossible! podreu, encara no teniu la força necessària.
Força, energia... Ja ho sé! Les piles, les bateries, comproveu l'estat de càrrega! Oh, estan descarregades! Ja ho sé, mireu al cofre! Segur que ahí hi ha un carregador! Està buit. No, estic perdent l'esperança! No pot ser, perquè està buit! Sembles un pelele. Si voleu pujar de nivell, jugueu als peleles. Juguem als peleles! Oh, clar! Juguem als peleles! Vinga, Autumn, Winter, Spring! Agafeu les mantes que anem a jugar als peleles! Vosaltres sabeu com es juga? Primer de tot, us haureu d'agafar de les mantes. Vinga, que necessitem ajuda dels majors també. Tots a jugar als peleles. Que tenim moltes mantes. Quan estigueu tots ben agafats, haureu de fer rogles al voltant de les mantes i agafar-les ben fort. I quan ja estigueu, començarem fent unes onades fluixetes, fluixetes, suavetes, suavetes. Onades suavetes. I comencem a girar cap a la nostra dreta. Poquet a poquet comencem a girar. Stop! I ara comencem a fer les onades una mica més fortes. Sacsegem ben fort, ben fort. I més fluixet, més fluixet, més fluixet. Baixem per a baix, baixem, baixem, baixem. I pugem per amunt. Sacsegem ben fort a dalt, saltem, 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 saltem. I ens quedem al centre. I tornem a anar poquet a poquet, onades suavetes. Així, molt bé. I ara comencem a girar cap a la nostra esquerra. Primer poquet a poquet. Correm, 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 correm. Canvi de sentit. I ara pugem les mantes ben amunt, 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 amunt. I ens amaguem tots perquè està arribant una tormenta. Ens amaguem baix de les mantes. I ara podem sortir perquè ja han arribat els peleles, així que anem a mantejar-los. Ben alts. A veure, estem preparats. Ahí van. Ui, no poden caure, ahí va. Oh, oh! Ahí va! I ens falta un pelele per així. Tots a votar el pelele! Atenció, atenció! A veure quin és el pelele que arriba més alt de tots, sense caure a terra. Els mantegem més alts. Ui, ha caigut. Molt bé. Stop, atenció. Deixem el pelele parat enmig de la manta i anem a fer una prova. Ens apropem tots al centre com si férem un saquet. I ho hem fet molt bé. Ens tornem a separar i girem en el pelele al mig. A veure si podem girar aguantant el pelele al mig. Podem girar encara, sí? Molt bé. I el botem, el botem. A veure si el podem botar a la vegada que girem. Molt complicat, molt complicat. Parem, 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 parem. Parem de girar i només el botem ben alt, ben alt. Ara sí. A veure quants bots seguits podem fer sense que caiga. Quants portem? Sari, compta'ls tots, Així ja portem 25. I allà 50, per així 75. Oh, ha caigut, hem de tornar a comptar des de 0. I allà en porten 100. Bé, estic fent una miqueta de trampa, però és que vull passar de nivell. Ho esteu fent molt bé, xics, ho esteu fent superbé. A votar els peleles, amunt, ho estem aconseguint. A veure qui aconsegueix canviar el pelele de manta. Anem a provar canviar el pelele de manta d'un bot. Hem de rodar els peleles. Molt bé!
farem 3 vots. I 1, 2 i 3. I canvi de manta. Els canviem una altra vegada, provem a canviar-lo, molt bé! Ens falta un pelele per així, este de color rosa, este així. Heu de canviar el pelele, canviem el pelele de manta, un cap allà. Hop. Així que tenim... Fem una cosa, els de la manta lila, veniu més cap endavant. Fort aplaudiment, que ho hem fet superbé! Anem a fer una cosa, deixem el pelele al centre de la manta i fem un saquet. I tornem els peleles cap a l'escenari, que ho hem fet fantàstic. Jo crec que amb tots els punts que hem fet podem passar de nivell, no? Com ho veieu vosaltres? Jo crec que estem preparades per a passar de nivell, ho heu fet superbé. Podríem, Sari, has comptat tots els vots que han fet? Jo crec que han sigut moltíssims. Esteu preparats per continuar? Sí? Heu aconseguit 200 bonus d'experiència. Sí! És el moment d'obrir el cofre. Però, Sari, obrir-lo per a què? Si ja hem vist abans que estava buit... Estic començant a despixelar-me! Píxel, unitat bàsica d'una imatge digitalitzada en pantalla a base de punts de color o en escala de grisos. Com em veieu? Estic passant de 3D a 2D! Estic perdent la No sigues força! exagerada, Això és la la fi! fi és irreversible. La despixelació és un fenomen reversible. Ah, sí? Sí, ja t'he dit que és el moment d'obrir el cofre. Vinga, obriu el cofre. Hi ha una poció màgica! És just el que necessitàvem! Porta per ací! Ara ja em sent molt millor. Seria capaç de superar qualsevol Jo en repte. tinc un dels complicats. Heu d'aconseguir que tot el món trobe una parella. Això està fet! En el nostre viatge pel món hem après a ballar en parella i diferents estils musicals. I vosaltres què feu ahí mirant? Vinga, tot el món a buscar una parella! Però tot el món a buscar una parella, que hem de ballar un vals. Algú sap com es balla el vals? El vals l'haurem de ballar seguint amb els peus el ritme de 1, 2, 3, 1, 2, 3 i agafant-vos de la parella de les dues mans o per la cintura. Per les dues mans. Les dues mans. Ai, sí, molt bé. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Quan jo estic 3, content, 1, 2, 3. m'agrada sempre ballar. 2, 3, 1, 2, 3. Quan trobe parella, el temps podré congelar. I ara que hem trobat parella, canvi de parella! Ràpid, ràpid, ràpid! Vinga, canviem de parella! Tot el món en parella! Les mans toquen les mans, els ulls miren els ulls, el cos balla amb el cos i la festa espera tot. Canvi de parella! El vals és un gran ball des de fa ja molts anys. És molt elegant i molt fàcil de ballar. I canvi de ball! Atenció, només canvi de ball. Anem a ballar un passo doble. Canvia el ritme. Ara el ritme serà... Punxa, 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 punxa. I a rodar en la parella. Ens agafem ben fort per la cintura o per les mans i a rodar. Quan jo estic content, m'agrada sempre ballar. Quan trobe parella, el temps podré congelar. Una volteta a la nostra Les parella. mans toquen les mans, els ulls miren els ulls, el cos balla amb el cos i la festa espera tot. Canvi
parella! El pas doble és un ball que té ja molts anys. És molt elegant i molt fàcil de ballar. I ara aparquem a la parella un moment i venim cap a l'escenari, que anem a ballar un ska. Mans amunt, de costat a costat. Els peus també. De costat a costat. I el cap també, de costat a costat. Aquí no hay playa. Vaya, vaya. Quan la foscor estiga dins de tot el cos, Mans per davant. quan el teu cor comença a perdre els seus colors que el fan brillar, Peus per darrere. més val que balles i comences a jugar. I atenció, atenció, que buscarem una parella. I ja veuràs, tot canviarà. Somriu i riu i Per tot parelles! s'arreglarà. Les mans, toquen les mans, els ulls miren els ulls, el cos balla amb el cos i la festa espera a tots. Canvi de parella. L'esca és un gran ball que té molts pocs anys, és molt divertit i molt fàcil de ballar. I tornem a deixar a la parella per agafar els instruments i tocar este rock and roll. Agafem la guitarra i la bateria i a sacsejar la melena. A tocar la guitarra. El rock que ens fa ballar, el rock que ens fa cridar, i sempre pensaran que no estem molt bé del cap. Solo de guitarra. Amb cara i tot, I genoll a terra. I bateria. El rock que ens fa ballar, el rock que ens fa cridar, i tots pensaran que no estem molt bé del cap. A votar, Benifairo. Apropeu-vos a l'escenari a votar i s'espalme. I atenció, tornem a buscar la parella, que hem d'acabar ballant el vals. Vinga, per parelles. 1, 2, 3. Quan jo estic content, O en grup o en trios. m'agrada sempre ballar. Sol. Quan trobe parella, el temps podré congelar. Canvi de parella. Les mans toquen les mans, els ulls miren els ulls, el cos balla amb el cos i la festa espera tot. I fem un fort aplaudiment, però sense soltar a la nostra parella, perquè hem de fer el més important, el recompte, a veure si hem superat la prova. Sari, com ho has vist, això? 12, 22, 25, 31, 44. Uf, ja m'he descomptat. Però dona igual, perquè hi ha parelles de sobre. Sí! Repte superat. Molt bé! Ara sí! Heu aconseguit 250 bonus d'experiència. Uhu! Podeu obrir el cofre. Obrim el cofre. Vinga, vinga, xiques, obrim el cofre. Hi ha un altre cofre, però més xicotet, això sí. Oh, no m'ho puc creure. És l'anell de la boira eterna. A veure, a veure, a veure. I porta una inscripció. Gits, gits. Si esteu llegint aquestes lletres, és perquè heu aplegat al nivell necessari perquè la clau es desbloquegi. Genial, obrim la porta! No he acabat. Ara podríeu... No, però espera. Segur que tot això ho posa en aquest objecte tan xicotet. Ai, bueno, No t'ho estaràs inventant. Ai, clar que no. Calla i escolta. Ara podríeu atravessar el portal de la foscor, però la llum vos destruiria. Heu d'aconseguir energia suficient per a fer front a les energies malignes. És el moment de què posa? D'aprendre. És el moment I d'aprendre. com s'aprèn? Com els xiquets.
anant a l'escola. Vinga, agafeu tots les motxilles, que ens n'anem al col·le. A l'escola jo vaig cada dia a estudiar. Vull aprendre a llegir, vull aprendre a comptar. Cada dia que vaig trobo a tots els amics i és molt fàcil llegir tots els llibres que tinc. Quan és 1 per 1? Quan? Molt bé, i 1 per 5? Quan? I 7 per 9? Ah, això no la sabíem, molt A bé. l'escola no pare d'aprendre i de jugar. Aprovar és molt fàcil si tu vols estudiar. Cada dia és fantàstic quan estem tots així. Aprenem amb les coses que trobem per ahí. El meu mestre m'ensenya com es diuen els rius, el nom de les muntanyes i també a dividir. Cada dia és únic a l'escola que vaig, cada dia que passa és un dia especial. Qui em sap dir com es diu en anglès taula? Molt bé, i porta? Molt bé, i finestra? I en anglès cadira? I mestre? Ui, anem He malament après que en d'anglès, els llibres s'amaguen molts secrets, personatges estranys i també molt valents. Vull conèixer les plantes i a tots els animals, convertir-me en lleó i els llibres devorar. El que escriu un llibre és un... Molt bé, i el que el llig, com es diu el que llig un llibre? Lector. Cada curs que jo passe jo vaig fent-me més gran, multiplica el que sé i només un any. Si jo estudie com cal, escriuré un punt i a part, passaré tot l'estiu a la vora del mar. El meu mestre m'ensenya com es diuen els rius, el nom de les muntanyes i també a dividir. Cada dia és únic a l'escola que vaig, cada dia que passa és un dia especial. Atenció, qui em sap dir el nom d'este oceà? Jo, l'oceà Pacífic. Molt bé, i este oceà d'ací? Jo, l'oceà Atlàntic. I quin és el nom d'este oceà? Jo ho sé, l'oceà Índic. Molt bé, però això era fàcil. Ara sí que ve una pregunta difícil. Quin és el moment més important de l'escola? L'esmorzar! Sí, l'hora del pati! Així que agafeu tots els entrepans, vinga, que bon anem al pati, anem a jugar. Ah, però què ens fa falta més, a part de l'esmorzar per anar al pati? Algo per a jugar, no? No? Juguem a la pilota? Vinga, tots a jugar a pilota! No hi ha normes. Bé, que no us podeu fer mal, o almenys no a propòsit. Però a part d'això no hi ha normes. Bé, l'heu de passar, només això. No vos la podeu quedar. Però a part d'això no hi ha normes. Bé, ara provarem de donar-li amb el puny. Heu de jugar tots, vinga! Més amunt! No poden tocar a terra! Ara provarem de donar-li a la pilota amb les puntes dels dits. Passem-la més ràpid.
de jugar ballant la samba, que està arribant el carnaval. Tots a sacsejar les espatlles, vinga! Hem de passar la pilota, no pot tocar a terra. Ben alta! A veure qui no ha tocat la pilota encara. Hem tocat tots? Pues ja podem acabar de jugar, no? No, vinga, va, últim segon! Molt bé, ara sí! Un fort aplaudiment, que ho han fet molt bé. I tornem les pilotes cap a l'escenari, que hem de continuar amb la nostra missió. Vinga, xiquets, s'ha acabat l'hora del pati. Vinga, Autumn, que hem de tornar a classe. Ai, a classe! A la nostra missió, que és tornar a la pantalla, al nostre videojoc, la plana fantàstica. Com devem anar de punts? Jo crec que ja hem acumulat prou energia, no? Sari, com ho veus, això? Repte superat. Sí! Heu accedit al següent nivell i aconseguit 250 bonus d'experiència. Sí! Però ara, com podem saber si ja som immunes? Ah, jo no sé, a mi no em Jo ho sé. Sí, Sari? Perdó. La prova és molt senzilla. Heu d'apropar-vos a la pantalla. Si comenceu a sentir picors és que encara sou vulnerables. Molt bé, que prove Spring. Vinga, Spring, fes un sprint. No, jo no, que prove Winter. Vinga, Winter. No, que prove Autumn, mira-la ahí. Autumn, Mira, que no ho anem a fer, eh? sou unes gallines. Provaré jo. M'estan entrant ganes de ballar! Les claus per a aconseguir l'últim nivell són pica, pica i no pares de cantar. Vinga, haurem de fer tots el que diu la cançó, a Si tu ballar! et vols divertir, pica de mans. Si tu et vols divertir, pica de mans. Si tu et vols divertir, pica de mans. I veuràs, a poc com et fas gran. I a rodar! Ens agafem pel bracero i rodem. Mitja volteta i un botet. Hop! I continuem picant el que diu la cançó. Si tu et vols divertir, xiscla'm els dits. Tis, tis, Si tu et vols divertir, xiscla'm els dits. tis, tis. Si tu et vols divertir, xiscla'm els dits. I veuràs, a poc com et fas gran. Si tu et vols divertir, bota amb els peus. Si tu et vols divertir, bota amb els peus. Si tu et vols divertir, bota amb els peus. I veuràs, a poc com et fas gran. I a rodar! Busquem una parella i fem mitja volteta agafant-nos pel bracero. Mitja volteta i un botet. I atenció, perquè ara el que dirà la cançó li ho haurem de fer a la parella. A la parella! Si tu et vols divertir, toca-li el cap. Si tu et vols divertir, toca-li el cap. Si tu et vols divertir, toca-li el cap. I veuràs, a poc com et fas gran. Si tu et vols divertir, toca l'orella. Si tu et vols divertir, toca l'orella. Si tu et vols divertir, toca l'orella. I veuràs, a poc com et fas gran. I a rodar! Estigueu atents, que li ho hem de fer a la parella el que diu la cançó. Si diu que li hem de tocar el cap, li haurem de tocar el cap a la parella. Atenció! Si tu et vols divertir, toca-li el nas. Si tu et vols divertir, toca-li el nas. Si tu et vols divertir, toca-li el nas. I veuràs, a poc com et fas gran. Si tu et vols divertir, toca la galta. Si tu et vols divertir, toca la galta. Si tu et vols divertir, toca la galta. I veuràs, a poc com et fas gran. I a rodar! Hop! Caminem! Si tu et vols divertir, toca-li el cul. Si tu et vols
tu et vols divertir, toca-li el cul i veuràs poc a poc com et fas gran. Si tu et vols divertir, rasca la panxa. Si tu et vols divertir, rasca la panxa. Si tu et vols divertir, rasca la panxa. I veuràs poc a poc com et fas gran. A rodar! Hop! Mitja volteta i un botet. Hop! Hop! I final! I ara piquem de mans, piquem, més ràpid i més ràpid i més ràpid, perquè ho hem fet superbé! Ara ja jo crec que ja tenim prou... Ara crec que ja teniu energia suficient per a rodar la clau. Sí! Vinga, rodeu la clau! Més ràpid! No. Per què pareu? No voleu entrar? Clar que volem entrar, Sari, però no ens volem anar de la realitat real sense acomiadar-nos, no creus? És que ara que ja tenim tots els paradigmes en fila i podem tornar a la pantalla, volíem dir-vos que vosaltres sou els verdaders protagonistes de la història, així que tots en peu i a ballar! A votar, Benifairó! A la pantalla hem de tornar, el joc ja s'ha acabat. La porta obrirem amb la clau del pedestal. El meu cor que és metàl·lic es posa a bategar i tot gràcies a que tinc amics a centenar. La vida és l'aventura que tu has d'aprofitar. Tot el que esperes d'ella a la pantalla no estarà. Tu vols ser protagonista, viure aventures i superar reptes, viatjar per tots els països, i en serem tots amics. Jo vull ser així com eres, ple d'energia positiva cada dia. Vull estar on tu estigues, la realitat és millor que la fantasia. Tots ho sabem. Ja sonen les sirenes i prompte ens hem d'anar. Totes les històries, totes tenen un final. No penses que me'n vaig perquè amb tu no vull estar. Pensa que si em quede em podria fer molt mal. A la pantalla entrarem amb la clau del pedestal. Tot el que en ella et passa serà perquè tu ho voldràs. Sí! Tu vols ser protagonista, viure aventures i superar reptes, viatjar per tots els països, vine i serem tots amics. Jo vull ser així com eres, ple d'energia positiva cada dia. Vull estar on tu estigues, la realitat és millor que la fantasia. Tots ho sabem. Ara sí, sabeu què ens falta, Benifairó, per poder tornar a la pantalla? Que balleu encara una miqueta més i aplaudiu ben fort i voteu així apropet amb nosaltres. Veniu, vinga a votar! Jo vull ser així com eres, ple d'energia positiva cada dia. Vull estar on tu estigues, la realitat és millor que la fantasia. Tots ho sabem. Hem desbloquejat la clau. Vinga, prepareu-vos. Adeu. 3, 2, 1. I ara se'n van i em deixen així a soles. No passa res. Hola, amics, sóc Sari i he vingut per a quedar-me. Hola, amics, sóc Sari i he vingut per a quedar-me. Hola, amics, sóc Sari
I he vingut per a quedar-me, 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 quedar-me. Ha sigut l'espectacle Pixels of Light. Som la banda del drac i venim des de Vila-real, Castelló. Fins sempre!